Benvingut i benvinguda sigues a Medita en Valencià. Avui amb una meditació especial per als més menuts de la casa, amb la conducció de Nascu i la música de Rafa Navarro. Gita't en el teu llitet. Si vols, abraça el teu peluig preferit. Digues-li bona nit i tanca els ullets. Imagina que tens un globus dins la panxa. Millor encara, imagina que la teua panxa és un globus, que umfles i desunfles molt lentament. Agafa aire molt espaiet, com si anares a càmera lenta, i vas notant com el teu melic va pujant mentre te plenes d'aire. Ara el soltes, però no de colp, sinó per un filet d'aire que notes molt primet eixint pels forats del nas. Torna a agafar aire molt espaiet i ara imagina que el globus que tens dins la panxa s'unfla i s'alça i notes com el teu cos també s'eleva una miqueta en una sensació que te dona molta alegria. Solta l'aire molt espaiet mentre es desunfla el globus imaginari de la panxa i prepara't perquè amb la pròxima respiració vas a volar. Agafa aire espaiet. Notes com la panxeta se t'unfla com un globus i imagines que t'enlaires. El teu cos està descansat i tranquil i te trobes molt a gust sabent que avui arribaràs al món dels somnis volant com un pardalet. En la teua imaginació ja no estàs al teu llit ni en la teua habitació. Estàs gitat o gitada en un camp de gespa, de fulles i flors blanetes que oloren de meravella i comences a notar com vas elevant-te cap al cel. Te trobes molt a gust, tranquil, tranquil·la, content o contenta, perquè dins de la teua imaginació tens el poder de ser, fer i anar on vulgues. Com si no pesares, com si el teu cos fora de paper, vas pujant cap amunt, fins a aquell núvol que veus redonet i blanc enmig de tot el cel blau. Mentre arribes, uns pardalets t'acompanyen en el vol i tu els fas un somriure. Arribes al núvol i et deixes caure damunt d'ell. Com si fora un inflable gegant, rebotes suaument i vas recorrent-lo pam a pam, bot a bot, fent volantins i tirabuixons increïbles. El núvol és molt més gran del que et pensaves i més endavant veus un arc de Sant Martí amb tots els colors de la seua màgia i no dubtes en arrimar-te. Arribes i els seus colors et meravellen. Tenen molta llum i rellueixen com si estigueren fets de purpurina. Imagines que l'arc de Sant Martí pren la forma d'una gran escala i comences a pujar. Cada escaló que xafes s'enllumena i quan arribes dalt del tot veus un impressionant tobogan multicolor, llarg i ample, que no saps a on acaba. Però no dubtes, et llances i rellisques amb suavitat per una còmoda pendent que cada vegada et relaxa més.
olora a cotó de sucre i tens la sensació que a cada pam que vas baixant tens més son, més son, més son. I estàs tan a gustet que deixes de pensar en res. I simplement t'adorms per seguir aquesta història amb el bonic somni que t'acompanyarà esta nit. Que descanses.